Benvinguts, cutres d'internet. Benvinguts, avui, cutres d'internet. Al racó, com cada divendres, som gent que crec que és el primer cop que fem el programa a l'hora que diem que fem el programa. És a dir, és el primer cop que comencem a les 6. Cosa estranya, cosa que probablement us torni a repetir, ja aviso, amb antelació. Avui, una taula d'artistes, una taula de gent amb problemes de comunicació, amb problemes d'autoestima, i amb problemes diversos. La senyora Hanna, la senyora Helena, el senyor Josep Oriol, el senyor Joan Moneo. Com esteu, guapíssims? Què tal? Aquí estem. Estem vius, que hi ha molt. A veure, després d'aquesta intro, què esperes? Aviam, sent sincers, som gent que tendeix a jugar amb foc en termes de que ens agrada pintar, ens agrada expressar els nostres sentiments mitjançant cançons i de més, ens droguem lo just, cosa que vol dir que tenim el suïcidi bastant a prop. I és així. Sí. Happens. Home, tothom té el suïcidi bastant a prop. Intento que todos nos podemos suicidar. Sí, vale, Uri, vale, no tenim ni això. No podem ser especials. Ja està, vale, ok. Pues nada. Molt bé. Uri, parla. Doni pel cul. No, a ver, però sí que és verdad que al oscil·lar el que mou són sentiments. Llavors poden ser sentiments tant com positius, entre cometes, o negatius, entre cometes. Però bueno, que tot acaba sent catàrtic al final. Certament, certament. Uf, la catarsi, algun dia en parlarem. Vale. Sí. Abans de tot, hem dit que algun dia parlarem de catarsi, però ara anem a parlar sobre Bernie Sanders. El iaio més simpàtic de l'internet. Clar, aviam. Tothom sap qui és Bernie Sanders, tothom sap qui és el Bernie Sanders assegut amb les mans així, amb guants i anorac. Per què tothom ho sap? Perquè a internet la gent és una puta plasta de merda i a la mínima que hi ha un àpice d'humor, un àpice, una oportunitat de fer un meme, la gent s'hi llança com llops. I crec que amb Bernie Sanders ha passat encara més del que ja havia passat amb altres fenòmens, com per exemple Baby Yoda, que abans ho hem estat comentant. Jo plantejo preguntes a partir d'aquest fenomen on hem vist Bernie Sanders ocupant el lloc de la Shihiro, Bernie Sanders fet pintat, fet un pastís, fet etc. Fet de llana. Fet de llana, és que massa, too much. De tot, o sigui, de tot. La meva pregunta és, què en pensem d'aquest fenomen? Quina és l'essència d'aquest fenomen? Per què? Per què Primer de tot, demano que algú digui qui és, per la gent que no sàpiga absolutament res d'aquest individu. A this point hi haurà algú que no sàpiga qui és Bernie Sanders? En plan... Jo crec que sí, por si acaso, por modestia, ni que sea. Vale. Aviam, ho podem explicar. Bernie Sanders, diguem que és, dins els Estats Units, que diguem que és bàsicament la pel·lícula del Lobo de Wall Street, però en malament, diguem que Bernie Sanders és el més probable, el més proper al comunista que existirà mai als Estats Units. Per desgràcia. I diguem que és un senyor, doncs què, de centre-esquerra, no? Més o menys. I com que proposa que... O sigui, diguem que és l'utopia d'un bon president dels Estats Units. O això pensàvem fa uns anys, quan aquest senyor plantejava sanitat pública, plantejava un sistema de pensions tal, no sé què. Diguem que és com el més progressista que s'ha vist mai en posicions de poder arribar a ser president dels Estats Units. Sí. I és un iaio de 75 anys, que probablement aquest any mori, i que el coneixem per un meme. Ja està, ja hem definit Bernie Sanders. Ja està bé, ja està bé. Jo no vull que es mori. Home, o sigui, no ho volem, però s'ha de dir que no sé per què hi ha candidats tan vells sempre. Per què? És que res, perquè quan es mori, la gent farà memes del seu ataúd i ell assegut a sobre els memes dels guants. O sigui, més que res perquè passarà això i no vull que passi tan aviat. Serà el meme del típic, el pavo, l'actor de The Flash, que està assenyalant així a la d'esto que té darrere, però en comptes de ser ell, serà el Bernie amb la seva pròpia tumba, sí, 100%. Sí.
Ens estem adelantant, Ens estem adelantant a la nostra generació, som increïbles. Well, Vale, fenomen Bernie Sanders. És a dir, per què? Per què d'una imatge, sent totalment sincers, pot fer un xic de gràcia veure una persona que tècnicament és tan important dins els Estats Units, vestida amb un anorac i amb un parell de manoples així, però no sé si és tan divertit perquè passi tot el que ha passat fins al punt de... bueno, Helena, tu has dit que estaves repassant com 15 fotos i has vist 5 Bernie Sanders fets de llana o de alguna així, no? ganchillo. O sigui, de 10 que he vist, 5 o altres 5 eren ninos de ganchillo de Bernie Sanders. Era en plan... Quina necessitat hi ha de fer tan boom i fer ninos d'un meme que morirà al cap de 2 dies, que ha mort. O sigui, ha mort aquest meme. No, sí, ja no... Bueno, d'aquí una Hostia, setmana el meme ja no ens farà ni gràcia, probablement. Hagués podido morir el Pau antes que el meme, ¿eh? O sea, que el Pau estuviera muerto, Sí. pero que aún se estilara un poco la broma, ¿no? Que le diera como un último impulso, ¿no? Oh, no! Clar, de fet, bé, el que hem plantejat és probable que la mort de Bernie Sanders, que serà d'aquí no gaire, encara que sigui... Vull dir, encara que sigui d'aquí 5 anys o 10, serà d'aquí no gaire, es recuperarà aquest meme, evidentment, Sí, perquè poder no tindrà el boom que ha tingut ara, però aquest meme segur que es recupera en certa importància. És que, o sigui, jo on volia anar a parar és el... I aquí sí que us deixo rient de suerte perquè digueu el que us surti del papo. Termes de... no sé si el tens, Arnau, el dibuix del Bernie Sanders a la de Chihiro, del viaje de Chihiro. Sí, le És pasa... a dir, Sí, pero estoy teniendo muchos problemas de golpe. En plan, Hannah me ha no. desaparecido y ahora tengo que hacerla como muy pequeña porque se ha hecho absurdamente enorme su pestaña. Luego las imágenes no me deja ponerlas por debajo de las cámaras, solo me aparecen por encima. Estoy teniendo mucho calor de golpe. Necesito abrir la ventana, de hecho, porque me estoy un poco acalorando. Pero sí, la tengo. Y la vas a tener, Joan. ¡Buah! Y la van a disfrutar, y la vais a disfrutar. Pero ahora no. Som literalment el millor programa de la història de l'internet. Jo primer de tot. Sí son. Sí, sí. Un segundo, lo tendrás. Sí. Ah, no, sí, fes. Vale, això que dèiem, tema Sanders. És a dir, els ninots fets de llana, els dibuixos que s'han vist de Bernie Sanders són coses ben fetes. És a dir, no és retallar una imatge, fer el meme i ja està, que això és relativament fàcil de fer, és relativament ràpid i et treu poc temps i només necessites una idea. Passar-te tantíssima estona fent aquestes tonteries comporta hores per una cosa que aguantarà com de viva. 2 dies, 3 dies, 5 dies, 10? Sent generosos. Uns quants likes a Twitter i s'enfonsarà. No sé fins a quin punt tot això que s'ha vist amb Sanders es pot assimilar al... Bueno, tot el que i fa anys, per desgràcia anys, i sembla que ens n'anem oblidant de tant en tant, es va posar sobre la taula tota la teoria del quiche, de com existeix un art que sobreviu per ell mateix, un art que es crea amb el que podríem dir altes ambicions, i hi ha una mena d'art precuinat on, diguem que bàsicament tirem de referències, que és per simplificar-ho, tampoc cal que entrem a sac on definir el quiche perquè poder els nostres espectadors ens diran que ens anem a tomar pel sac. Jo volia plantejar això, és a dir, o sigui, ara mateix és més fàcil com, si nosaltres som un pintor i volem ser reconeguts, és bastant més fàcil aconseguir impacte si adaptem el nostre art al meme de turno, sigui Baby Yoda, sigui Bernie Sanders, sigui Agua tendència, al final. etc., que no pas fent alguna cosa que no faci referències a res. És a dir, si tu veus Bernie Sanders al metro, al tren del viaje de Chihiro, són 2 referències molt importants que evidentment les entens, que evidentment és molt fàcil és a dir, per molt bé que estigui fet un dibuix, en el moment en el qual un dibuix no té cap mena de referències, el dibuix per si sol. I és un dibuix que tendeix a... És molt més complicat que tingui una rellevància.
en el món en el qual existim, perquè el món en el qual existim tendeix a retroalimentar-se de les coses que crea. Per tant, el que vull posar sobre la taula és quins són els límits del que ha passat amb Bernie Sanders? És a dir, estem a favor o en contra del... Bé, tampoc es tracta d'estar-ne a favor o en contra, perquè tots hem rigut amb els memes, suposo, però on comença el meme, on acaba, on... el per què de tot això, i si fins i tot es pot considerar art o no, perquè hi ha gent que portarà o haurà portat una samarreta de Bernie Sanders amb la tonteria aquesta. I ja està. O sigui, i s'han venut. Vull dir, sí, que... Increïble. A veure, no sé qui vol començar o... Vale, Helena, tu, pa'lante. Vale, bueno. Sí, en una tertúlia no demanes permís, demanes perdó. Vale, ok. A veure, jo crec que, o sigui, tan boom en aquest tema del meme de Bernie Sanders ha estat perquè és un meme super innocent, que no fa mal, és un senyor vell amb manoples, i també el context de que estan, bueno, el context de presidència i tal i qual, de que ell era un candidat i està allà, en plan, veient com algú pues, està sent president quan ell volia ser president, i és com... És un meme que tu... És en plan, no he d'estar fins als ous o d'estar esperant a que algo acabi, en plan, bueno, it's time. I no sé, crec que és algo com una situació en la que molta gent no se sent identificada, però com en plan... Va, està fins als ous, jo també estic fins als ous a vegades, o jo també he estat així. És com un meme molt innocent, molt generalitzat. Clar, perdó. Que pot empatitzar, dius. Sí, clar, és un meme que ha pogut com empatitzar amb molta gent i que a sobre ho ha fet de manera super innocent, que no ha pogut... No, vas a Gornau? Ah, vale. No, tira, jo... A ver, es que suelta así yo, uy, que... No, está bebiendo su propia película. No, sí, yo estoy en un mundo aparte. Vale, sorry. Bueno, això, que és un super innocent que al final a ningú li pot ofendre una foto de Bernie Sanders assegut amb dues manoples. Llavors, per això s'ha sigut tant el boom, perquè tothom ha vist, vale, jo si potser faig un dibuix o un edit o el que sigui sobre aquesta cosa, ningú podrà dir què estàs fent. No, abans pues, aprofita el seu moment de dir, vale, pues vaig a promocionar-me, fer alguna cosa així ràpid, que la gent pugui veure que puc fer coses ràpides, que puguin quedar bé, i utilitzo aquesta tendència que tothom està com a atent. Llavors és com a... Al final, jo crec que no és més... L'artista no és més com a fer art perquè li agrada, sinó que és simple publicitat utilitzant que això està en tendència, com free marketing. Son como mecenas en el aire, ¿no? Que tú puedes coger por el hecho de decir, esto está funcionando, lo hago yo, ¿sabes? Exacte. Si és algo que al final t'és gratis, només has d'invertir un parell d'hores i tindrà una repercussió que a tu te serà favorable. Llavors, per a l'artista li convé fer això. Encara que pues, no li agrada ni Bernie Sanders, però utilitzarà això al seu favor. Però això crec que no és exclusiu al nostre temps. Per exemple, si tu penses en el Renaixement, quan feien, diguem, retrats de dones, sempre hi havia com també, no és el mateix que un meme, diguem, però el trend, saps, el patró de la dona rossa amb els ulls blaus. I clar, quan feien aquests tipus de dibuixos o de quadres que seguien com el fil d'aquella època, doncs rebien més atenció. Jo crec que el meme, l'únic canvi és que vivim en una època on els trends van canviant més ràpid, saps? O sigui, abans tenien com algú més concret que si seguien com aquell patró, doncs anaven bé. I ara com que cada 2 dies tenim una cosa nova en què concentrar-nos, és com li treu valor per el poc temps que té, però no ha de ser així. Simplement és una cosa que tots ens agrada, ens sembla graciós, i per què no vas aprofitar una cosa que li agrada a tothom per promocionar-te? I crec que, simplement ha canviat, però sempre ha estat. Sí, o sigui, no estic dient que sigui ni millor ni pitjor, que estigui bé o malament. No, estic d'acord amb tu. Ah, vale. Yeah. Ja m'estava posant en modo Capricornio. Bueno, en fi. Podem dir que, fins a cert punt, tota aquesta dinàmica tant dels memes com d'aquest anar-se renovant amb idees noves cada X temps i afegir-se a cert carro en un moment per picar la porta a la gent i dir «ei, existeixo», que al cap i a la fi és publicitat, és màrqueting, podem dir que és cert preu que al segle XXI estem, i és un preu que suposo que al llarg de la història també els artistes s'hi han enfrontat. És un preu que tu pagues
per... que és també, en parlàvem la setmana passada, el tema col·laboracions, com després de que la Rosalía tregui el Malquerer, ha fet 15.000 col·laboracions amb artistes molt més coneguts que ella, o de la mateixa alçada, que les col·laboracions dels quals pots estar més a favor o més en contra, però sense cap mena de dubte, és un em dono a conèixer internacionalment, a gran alçada. A mi una cosa que sí que em preocupa és el fet de, si ens renovem sempre amb memes nous, perquè quan no és el Bernie Sanders és el gos petit, gos gran, i si no és el Baby Yoda, i si no és 1.000 milions de memes més, perquè si una cosa no falten són memes, potser això a vegades ens aparta una mica, i no sé fins a quin punt, De momento, volverán un rato, chicos. d'aturar-nos un moment amb les nostres vides i fer un xic de reflexió, que és el que com a artista busquem. És a dir, tinc la sensació que tenim dues facetes els artistes. Tenim la faceta més anem a parlar amb el món, de dir, jo l'existeixo, i tenim la faceta de, és igual qui sóc jo, anem a intentar reflexionar o intentar sentir o intentar viure amb l'obra concreta que t'estic ensenyant. No sé, Jo crec que això depèn de la intenció que tens. Per exemple, jo dibuixo coses, ¿vale? Però jo no comparteixo les coses per... No tinc ninguna intenció, saps? No estic fent, jo que sé, comissions, no estic fent res, ho faig per mi i llavors ho comparteixo. Llavors tot depèn de quina intenció tens en ment mentre estàs creant. El que facis després de crear-lo és una altra cosa. Però quan jo ho estic fent, no estic pensant en uah, això a la gent li agradarà. Llavors, clar, tot depèn del que vols. Per exemple, si jo volgués treure algun tipus de profit, es veuria 100%, o sigui, la influència en el que faig. Perquè em pensaria, abans de fer qualsevol cosa, a qui li agradarà això. I jo, com que no tinc ninguna intenció de vendre ni de treure res, jo crec que el que faig és molt més meu i llavors no crec que sigui qüestió de no reflexionem suficient. Simplement és que quan el que tu vols, el que tu necessites és treure algun profit amb el que fas, t'has de veure obligat a fer això. Vale, és que, clar, això porta a plantejar una pregunta, que és quelcom que des de fa molt de temps penso activament, tot i que encara no en tinc un veredicte fet. És simplement una cosa que veig, i no sé si això és bo o és dolent, és a dir, existeix la tendència de l'artista vol crear una cosa, independentment de la cosa que estigui i del que després en vulgui fer amb ella, vol crear una cosa. I després l'espectador veurà X cosa en l'obra X. Però, evidentment, és el que tu deies, en el moment en el qual un artista vol treure profit d'una obra, és a dir, si un artista agafa un quadre o agafa una cançó i simplement la fa, simplement la crea i la deixa on sigui perquè qui la vulgui veure la vegi, evidentment aquesta obra d'art pot ser completament lliure en termes d'artista. En el moment en el qual aquesta cançó, és que penso és que en vam parlar la setmana passada, però la cançó que treu Rosalía i Billie Eilish sobre Eufòria, per molt bona que pugui ser, és una cançó que s'adapta a tot un món que ja existeix, el món Eufòria, el món... O sigui, per un públic concret que li agradarà, evidentment, i existeix aquest... Que no sé si és una lluita, perquè no sé fins a quin punt els objectius de l'artista i el públic poden ser els mateixos o no. Però en el moment... És a dir, on vull arribar, és que ho desordeno massa, però on jo vull arribar és bo, és dolent que l'artista estigui condicionat pel fet de guanyar-se la vida amb l'art? Al cap i a la fi, nosaltres no ens guanyem la vida amb l'art. Vull dir, jo faig el que em surt dels collons amb el meu art perquè no n'he de viure. I sóc estudiant, i si jo penso en guanyar-me la vida, penso en ser profe, no en ser artista. Ja està. Però jo crec que no és qüestió de si és bo o dolent, és qüestió de... Tu als artista, vale, doncs per tu vendre i fer comissions és una necessitat, si vols dedicar-te a això. No crec que hi hagi un rango de bien, mal, blanc, negre, sinó que ho he de fer perquè és el que vull fer i per arribar a el que vull ser doncs necessito això. És com que una part del que em fa falta per a
O sigui, és el que has de com a sacrificar, per així dir-ho, per arribar al teu objectiu. Diguem que és un pas més al camí, o sigui, és part del camí. Però per tant són graons d'una escala. És a dir, en el moment en el qual tu agafes i pintes el Bernie Sanders, perquè existeix aquest exemple, de gent que ha pillat moltíssims likes i moltíssims retés per pintar el Bernie Sanders amb la posició aquella, en el moment en el qual tu fas això, entens que és una obra buida de significat, artísticament parlant, és a dir, que pot ser bonic, pot ser... perquè jo he vist dibuixos molt xulos, algun dia hauríem de parlar també sobre el... És a dir, si un dibuix és prou bonic, compensa el fet que no tingui cap mena de càrrega en termes filosòfics, Joan, en termes més físics. Això que comentaves m'ha fet pensar en l'escenari en el que hi hagi dues persones que facin el mateix dibuix del pavo aquest i els dos els pensin a les xarxes. Però imagina que una persona és una persona que està més o menys pobra, que va a curta diners i tal, i fa això amb un interès de dir, vale, això està de moda, puc fer un dibuix i puc treure'm unes petites comissions d'això. I fa el dibuix. Després una altra persona que fa el dibuix, que és una persona que té pasta, que va sobradísima, de que es acomodada, pero genuinamente le hace gracia el meme. Y le hacía gracia, o sea, que se nota como que si partícipe del meme en fer el dibuix. Sí. Llavors, jo crec que cap i a fi la cosa és sempre circumstancial, no? És sempre depèn del context, no de la cosa en si mateixa. De dir, això està de moda, oportunista, o no, o simplement... O no, totalment d'acord. També aquí s'ha d'obrir un debat. El meme, evidentment, és cultura, ho és. No hi ha més, Encara que només fos la cultura de l'entreteniment i la cultura de l'humor absurd, és cultura. Però el fet que el meme sigui cultura pot dir que un meme pot arribar a ser art? Crec que existeix una diferenciació entre... És a dir, crec que la cultura ho engloba absolutament tot. Crec que l'art no. És que, per això ho plantejo, per apunto. Jo, per la... No és ni tan sols l'objectiu del meme, Deixo parlar a les altres dues companyes, però simplement vull dir que després d'haver fet un treball dels memes, el que em vaig adonar compte és que jo era partícip d'això de sí, són art i tal, però abans que res és una herramienta comunicativa. Abans que res és una forma d'expressió. Solo dejar este matiz, invitar a Elena i Hanna a comentar. Head empty, ara mateix no... Jo crec que depèn de com defineixes art. Si tu defineixes art com algú que elicita una resposta de l'espectador i que necessita mostra algun tipus d'esforç i creativitat i a més, o és estèticament bonic, tot depèn de com ho defineixes. Si per tu art és una cosa, és bonic, la persona s'ha esforçat, llavors, òbviament, si el meme és bonic, diguem, un meme pot ser art. Si crea alguna resposta dins de l'espectador, un meme això ho fa, llavors és art. Tot depèn de com ho defineixes. Si és una definició estricta de, vale, has d'haver dedicat no sé quantes hores, ha d'haver tenir no sé quant creativitat, tècnica, no sé què, no sé quantos, llavors, clar, és molt difícil, però per mi art és una cosa que té alguna intenció artística, té esforç o temps de part de l'artista i crea una reacció en l'espectador, per això a mi és art. Llavors, si fem servir aquesta definició, un meme podria ser art perfectament. Però clar, depèn de com ho defineixes. És el que exposava l'Oriol. Un meme al cap i a la fi és un acte comunicatiu, com també ho és la pintura i com també ho és la música. Al cap i a la fi, suposo que l'essència de tot plegat és el que es comunica. És a dir, normalment el que es i no sóc una persona avasada a fer memes, però sí que sóc una persona avasada a mirar-los i a gaudir-ne i a consumir-los, normalment el que fa un meme és que no sé si els diàlegs humanístics de la Pompeu no sé si els teniu gaire presents, però el dimarts passat van fer un diàleg on va anar un escultor que es diu Jaume Plensa, que és un tio molt curiós, que ha fotut escultor... O sigui, ell el que fa és art públic. Art que es fot al mig d'un parc, que no és art de museus. Tinc la sensació Però temporalment o fixa? Els dos tipus. Hi ha certes obres que eren temporals que s'han quedat fixes. De fet, si el voleu buscar, té com borrada d'obres. Com havies dit que es deia, Jaume? Plensa.
Jaume Plensa. Llavors, aquest home exposa com, diu ella, perquè això ho diu en el diàleg, diu que l'art és màgic en el terme en el qual, i és per això que puc acceptar que un meme sigui art, perquè el que fa un meme és que tu agafes molta gent estranya i sense preguntar qui és aquella persona estranya, comparteixes les mateixes sensacions, comparteixes les mateixes vivències. Tinc la sensació que un meme, a més o menys intensitat, el que vol fer és crear comunitat. Un meme crea comunitat. És a dir, nosaltres, que som la gent de Twitter, i que ja sabem qui és Bernie Sanders, com no ho sap la gent de Facebook o la gent de... Bueno, ara Bernie Sanders sí, perquè s'ha popularitzat moltíssim. Però en el moment en el qual nosaltres diem Dile, o diem qualsevol, o el Si Somos, o el... etc., que és molt comunitat de Twitter a Espanya, evidentment nosaltres amb tota aquesta quantitat de memes, que no hem creat nosaltres, però sí que ens els hem apropiat, hem creat comunitat. I al cap i a la fi això és acte comunicatiu. I ja no només entre nosaltres, perquè nosaltres ens coneixem, nosaltres som molt amics, però també ho hem fet amb gent que no coneixem absolutament de res. Que crec que... I això és el que proposa, és el que deia Plensa, el fet de dir l'art, al cap i a la fi, el que fa és això, crea comunitat amb gent que no coneixes absolutament de res. I crec que això sí que se li ha de donar als memes. El fet aquest de... bueno, tothom sap ara mateix quin és el meme d'aquest senyor, i nosaltres ara podríem fer una llista de memes, o amb els antics Vines, per exemple, nosaltres podríem fer una llista de Vines, que no deixen de ser memes en vídeo, i com, entre tots nosaltres, ens podem començar a dir Vines, o escalera, o AA, i ens els podem acabar els uns als altres, i això vol dir que formem part del mateix. No sabem exactament el què, però és part del mateix. Podríem fins i tot definir els memes com l'art més social de tots, inclús. Sí. Podria ser. Però al final és un art que sempre ha estat a la de tothom. Sí, crec que és l'art més social que existeix perquè és el que ha estat sempre per a la gent, mai en privat. Bueno, i també pots fer memes en petit comitè, però... No, que vull dir que és una cosa que crec que té el meme, que no ha tingut mai l'art en termes d'art de museu, que és que el meme és fet per qualsevol persona, per a qualsevol persona. Això no ho té l'art. Rothko no va pintar mai per qualsevol persona. Mai. Va pintar per gent que havia d'entrar en un museu i havia d'estar preparat perquè la pintura li expliqués alguna cosa. Un meme no està preparat perquè algú... En plan, un meme l'entén qualsevol persona i li pot fer gràcia a si veus un cangrejo que es diu Matías i hola, mi pana Matías, et pot fer gràcia encara que et fa gràcia. La gràcia dels memes, tot i que no entenguis la gràcia que hi ha darrere, poden fer gràcia por sí. Solo porque representan algo grotesco, bizarro, etc. Sí. O simplement perquè potser avui en dia tenim un humor de merda. En plan, no sé si us passa, però és que qualsevol cosa amb la típica tipografia de memes, així amb el cos més tirat, qualsevol xorrada amb una foto de merda, a mi em fa gràcia. O sigui, és com... Lo absurd. En el moment en el qual vaig veure que el meu sentit de l'humor estava broke, en plan, out, no, va ser amb, no sé si l'heu vist, el meme del Cyberpunk, que surt el Keanu Reeves, i van tallant la presentació del Cyberpunk i posa, per exemple, welcome, saps? I aturen la imatge, posen música hardcore i surt well, espai. Vale, sí, que no Vaig riure moltíssim. Fa molts anys que estan... Per mi mai han passat de moda... Tu puc citar el vídeo paraula per paraula. De moda aquests memes de la cara de Sheldon Cooper estirado i jo que sé, que ponga Kansam. És com... Aceituna, gato con botas. És que... Increïble. Jo, això em va passar enmig del confinament, no sé com es diu, ho vaig penjar a Twitter, em va sortir no sé com, el típic que et surt a l'explorar d'Instagram que no saps ni com has arribat. Era un vídeo d'un taladro donant voltes sobre si mateix i crec que la cançó que hi havia de fons era la Macarena.
vale? No ho sé, no hi havia res més, no hi havia frase, no hi havia broma, simplement era això. I vaig passar-me 20 minuts plorant de riure. Excels. Plorant. Em va trencar. En pitjors coses. Increïble. Me hace pensar un vídeo que es un sonido, que es una foto de una pelota de plástico de esas de parvulario y el sonido de la pelota botando. Ya está. O sea, algo tan absurdo como esto. Y me reí bastante en esa mierda, de verdad. Aviam, també és cert... Sigues. No, que és com que aquest sentit de l'humor fa uns anys hagués fet gràcia. O sigui, és naltres que actualment fa gràcia qualsevol merda o perquè estem tan atabalats de, no sé, humor, que has de tenir context de qual, que ara és com, vale, no, vull evitar tenir context de tot això, de poder entendre l'altre. Un gat que passa a Barcelona, ja està, això és el millor que m'ha passat avui. No sé. Sí, jo crec que una cosa que sí que ens passa, i crec que... Sí, per exemple, a l'època dels nostres pares, per posar un exemple, existia l'humor absurd ja, existien els Monty Python, per posar un exemple. Sí que tinc la sensació que nosaltres actualment, i estic pensant molt en tema Twitter, perquè és on ens movem més nosaltres, existeix tot un humor que té moltíssim background, però molt. Per exemple, a mi que ara em vingui algú i em digui camp, em fa gràcia perquè porto any i mig veient aquesta paraula tot arreu. No és perquè la paraula en si em faci gràcia, perquè jaja, corrida. Saps? Però sí que és cert que, per exemple, si ara ens ve un dels nostres pares i ens fa el típic acudit boomer de joc de paraules, que era un acudit que ells els fotia moltíssima gràcia i que quan jo tenia 7 anys també em feia gràcia, ara mateix nosaltres no riuríem, però en el moment en el qual, per exemple, ens ve un dels nostres pares, ens fa la broma i ens fa ahà! Jo en aquell moment em fotria riure. Crec que el nostre humor es basa molt més en tema expressions, en tema reaccions, en tema tal, que no tal la broma en si intel·ligent i de jaja, mira quin joc de paraules. No volem humor llest, no ens agrada, no ens fa gràcia. Som tontos i ens agrada l'humor tonto. El meme del gat de te pido perdón, com era? Mi perdones? Mi perdones? Això, vull dir, arribar a ser amb una veu normal, o de lo que ¿Me perdones? Sí, o em disculpes. O sigui, el so i imatge... Sí. Clar, estem a l'era del vídeo. Abans és com que si algú no té un so fora de lo normal, una imatge fora de lo normal, que estigui distorsionat, que sigui diferent a lo que coneixem, doncs no fa gràcia. O sigui... Totalment d'acord. No. Bueno, I és que pot ser com un element isolat. Em fiques un vídeo normal i després em fiques el mateix vídeo, però n'hi ha distorsió al final. Sí. Em farà una gràcia. Potser és perquè soc normal, però canvies una mica de distorsió i ja està, ja em tens. És el mateix vídeo, el mateix contingut. Sí. Però està distorsionat, és com... Ara, o sigui, crec que hi ha... O sigui, crec que... És a dir, el meme, que és el que busca, no? Això que dèiem, comunitat i fer gràcia. Anem al màxim absurd possible. Vull dir que al cap i a la fi ens fa gràcia que Keanu Reeves presentant un videojoc digui camp i que digui fuck you i aquestes coses. Sí, crec que l'única cosa de la qual hauríem de vigilar, crec que el punt és vigilar. És una conversa que jo de tant en tant tinc, del fet de dir, ok, l'amor absurd existeix, però sí que és cert que existeix dins d'un món concret, dins d'una societat concreta, que en el moment en el qual la societat és misògina, la societat és homofòbica, la societat és masclista, etc., per molt humor absurd que sigui, hi haurà una tendència clara a que l'humor es recolzi en certes d'aquestes tendències dins de la societat. I a més estic dient societat que això fa un any no ho podria estar dient. Perquè fa un any el meme de societat és que era una paraula prohibida. És que vivimos en... No podies. Per mi encara no la pots dir, o sigui... A mi és la paraula societat. No puc. No sé si teniu alguna cosa més a dir sobre els memes. Si no, ja passarem a l'altre d'esto. Estan xulos. Estan xulos, també. Estan xulos. Jo, sobre els memes, hi ha una cosa que abans
hem comentat una cosa que m'ha vingut al cap d'explicar, o sigui, tampoco os voy a comentar todo el trabajo, este que hizo de los memes, pero sí, la primera imagen que vaig posar, y es com el meme más antiguo que he podido llegar a encontrar, així que sigui visual, y es un esqueleto, ¿sabes? O sea, es un tapiz de un esqueleto tumbado así y posa en grec el esqueleto, que es rollo simposio y tal, ahí estirado con el vino y tal, y posa, sé alegre, vive la vida. Y ahora, claro, lo tenían en la entrada y la gente cuando entraba en el piso, lo que se encontraba era un esqueleto que les decía, sé alegre, vive la vida. Claro, es un esqueleto, está muerto. A ver, es un meme, o sea, es el meme más boomer que vas a encontrar nunca, 2500 años. Pero yo creo que esto puede llegar a ser considerado un meme. Una cosa que passa molt amb el meme és com que... És a dir, si ara mateix ens ve algú i intenta fer-nos una broma de fa un any, i pot passar dues coses. Una, que ens faci gràcia perquè sentim nostàlgia del meme, o dues, que el rebutgem. Crec que és una cosa que està passant molt amb l'humor actual, de això que dèiem, no? L'humor dels nostres pares no ens fa gràcia, és en plan... Bueno, si el descontextualitzem, sí, si ens passem entre nosaltres, irònicament, el gif aquest de los buenos días... És que depèn del context. És que a la qüestió s'afegeix la ironia, que és encara pitjor quan s'afegeix. És a dir, les imatges aquelles del Piolín dient buenos días, amb un parell d'acords, espero que tengas una linda mañana. Yo ni fumo ni bebo. Arnau se siente atacado. No. No, jo les envio, o sigui, a mi tots els stickers que mai allà em passa, el plan de bon dia i una tassa de té, no sé, em fa molta gràcia i les envio en plan bon dia, és que és... Perdó, perquè un dia, o sigui, ara no perquè ens anirem de temps, sinó, però un dia parlarem sobre els memes independentistes, dels bon dia, visca la terra, amb senyor Puigdemont i l'estelada darrere. Avui he borrat com a 1000 imatges del grup de família. No, què has fet? No vaig escollir... És molt bon material, Tenia 5.000 imatges, ho sento molt, havia de fer alguna cosa. No vaig escollir ser català, simplement vaig tenir la sort. Sí. Bueno, si voleu... Vale. Això és un programa totalment seriós, evidentment. Sí. Cinc experts aquí. Això quan estiguem tots al local, fotent-nos birres una darrere l'altra, hi haurà programes que no els acabarem. Vale, autoexigència de l'artista. Però això pot anar lligat amb el tema anterior de Bernie Sanders, en plan, exigir-te fer això, aquesta tendència, el més ràpid possible per arribar al màxim número de gent serà que està al pico alto. Pot ser un punt d'exigència per part de l'artista, el ser ràpid. És que jo, de fet, una cosa amb les quals he pensat sempre, és que no recordo qui m'ho va dir, perquè podria ser que això ho digués un artista com en plan, com conegut i tal, o pot ser que m'ho digués qualsevol putíssima persona de la meva vida. Que em va dir un bon artista, al cap i a la fi és el que agafa un encàrrec i el converteix en art. I crec que aquí... Sí, és a dir, per exemple, en el moment en el qual, imagina't que tu ets un poeta i a tu et diuen, m'agradaria que escrivissis un poema per la meva difunta mare, per posar un exemple. És evident que tu, quan escrius un poema, és a dir, una oda, no? Oda a la senyora tal. És evident que tu, si no has conegut aquella dona i tal, evidentment no pots escriure un poema. És a dir, no és possible. Però si ets prou bon artista per fingir aquests, o sentir-los d'alguna manera com nodrir-te dels coneixements que tens tu en termes sentimentals, en termes poètics, per escriure un poema, agafes un encàrrec i el converteixes en una cosa que és art. Al cap i a la fi, Mozart era un tio que fotia encàrrecs. Beethoven era un tio que fotia encàrrecs. Shakespeare era un tio que literalment el feia encàrrecs. I van crear coses que actualment les tenim com grans clàssics de la nostra història. Crec que també aquest és un punt a tenir en compte de l'artista. És a dir, allò que dèiem, un artista, si es vol dedicar a l'art, s'ha d'adaptar al que vol la gent. I hi ha dues maneres de fer-ho. O t'adaptes al que vol el gran públic, o t'adaptes al que vol una persona rica que et paga. No hi ha més. O ets ric, però per aquesta gent no compta.
O sigui, hi ha aquestes dues possibilitats. O t'adaptes al gran públic o t'adaptes a algú ric. Per tant, sempre estàs fent encàrrecs. I al cap i a la fi, quan tu fas una obra per simplement tirar-la, vol dir que ets un privilegiat en termes artístics. Per tant, crec que aquest és un punt important en el terme de l'autoexigència de l'artista. El dir, vaig a fer que el meu art es vegi, perquè és el que dèiem del Bernie Sanders, en plan, hi ha dibuixos superben fets, molt ben fets, superxulos, i que són una putíssima animalada que s'adapten a un meme. És que no sé quan va ser, però fa poc vaig veure com un autor hiperrealista que agafava tots els personatges d'un anime i els passava com serien reals. Evidentment, l'obra en si no té cap mena d'importància, és a dir, és pura palla. Però què és el que passa? Si tu veus un artista que t'agafa el senyor Bob Esponja i te'l fa hiperrealista i el dibuix és una putíssima animalada, és un tio que tindràs present a partir d'ara. El pes de l'art mimètic cal tenir en compte també, el que és el realisme i tot. Totalment d'acord. Sí, sí. O sigui, però a vegades aquest tipus d'obres d'art palla serveixen també de manera més publicitària, més en plan de, mira, això no té res darrere, però tinc aquesta tècnica, soc capaç de fer tot això. I després potser en un futur, clar, o sigui, mai serà palla en si. O sigui, potser per aquest contingut per a la gent no li farà sentir res, però per a tu mateix no és palla, perquè és una altra manera de fer-te publicitat i una altra manera de practicar i no sé, altres coses. I de posar-te a prova al cap i a la fi. Un artista es posa a prova sempre que fa una obra. Sí, jo crec que l'artista mai al final farà palla. Però clar, però si diem això, o sigui, que és palla, això, els artistes hiperrealistes en general, diem que no és un encàrrec, que no estan imitant res, estan fent un paisatge, imiten perfectament un paisatge, molta tècnica, però llavors es podria dir que això és palla, perquè jo no crec que és palla. Depèn. O sigui, tinc la sensació que una cosa que a mi em passa, i aquí torno al quiche, el quiche com a definició és, en el moment en el qual tu fas romanticisme, o sigui, si per exemple el senyor Shakespeare feia el teatre com ell el feia al segle XV, XVI, XVII, fantàstic, genial, increïble. Si jo ara mateix escric una obra de teatre seguint els mateixos patrons que Shakespeare, sin más, no deixa de ser, doncs això, quiche. És a dir, jo em baso en una cosa que ja existeix, en una cosa que ja ha estat art pels seus motius concrets, i la reprodueixo com una espècie de producte que sé que funcionarà. Què és el que passa, per exemple, en Hollywood, per exemple, tema cinemes, ara estic parlant, hi ha molt hi ha un tant per cent de la receta, fer aquestes coses, exacte, hi ha un tant per cent de això funciona. Ojo, que si la protagonista és guapa i es treu els sostens al mig de X escena, això funciona, això ho afegim. L'Ernesto Sevilla ho comentava, això. Ernesto Sevilla, el MUG. De que o sea, a día de hoy al humor, lo que es el cine, excepto el típico 20-10% de cine indie, todo es comedia familiar, costumbrista, de toda la vida. Con camises de franela. Clar, perquè si cal produir això, els productors diran, vale, dame algo que sé que me va a dar dinero, pese a que el productor artístico luego... De fet, això passa molt en el terreny música. És que això passa... És que vaig llegir fa poc el tema que Kanye West té un... És a dir, estem parlant de que tema gran música, és a dir, els discos de l'any són discos que la producció que tenen darrere són una putíssima animalada, en termes de que costen milionades. També passen pel·lícules, passen videojocs, etc. Vivim en un món capitalista, per tant, no pots anar-li un músic i dir-li, sí, miri, vostè es passarà 8 dies gravant un disc i viurà de l'aire. Li donarem un parell d'entrepans i se'n torna cap a casa. Evidentment, l'artista, és a dir, tots els músics que participen, tots els tècnics de so, etc., tothom que participa se l'ha de pagar. I això requereix uns diners. I, per tant, existeix allò del productor produeix tal i llavors espera treure'n beneficis. El que passa és que, i és el que ha passat amb Kanye West, hi ha molts discs d'aquest senyor que han sortit a perdre. Perquè el que ha costat, per molt que s'hagi guanyat, el que ha costat el disc en si ha estat una putíssima animalada. I és per això que la cançó aquella és la que fan servir a Paco Rabanne, pot ser, la Colònia? Invictus. Sí, Power. No. Aquella cançó Invictus. És Invictus. Això, Invictus. Sí, per això, que és una cançó que hem sentit que a 3 de cada 4 anuncis també l'hem sentit a
tot arreu. També Perquè s'ha de sempre dir és un benefici. que Kanye West, molts dels diners que tenia de pressupost, que de fet la productora li demanava que gastés en l'àlbum, eren sopars supercars a París. En plan, molts dels Clar, gastos aquesta és eren l'altra, super sí, sí. injustificats. Totalment. En plan, s'anava a París a gravar potser una toma i pues, se iba de cena, se iba al mejor hotel que veia. Tinc una curiositat, bueno, és una curiositat, no té digues. res a veure amb el debat, però tinc el mateix aniversari que digues. Kanye West. Aquí estamos. Iu. 8 de juny! Que bé, eh? És que Un Géminis, molt bon signe. Géminis, Molt muy Géminis. Molt bon signe. és molt Géminis, Les cartes Kanye estan West. sobre la taula, eh? Hanna, és la veritat. O sigui, No, sí, 100%, però no ho has de dir. No ho has de dir, queda Hanna, malament. tu mateixa t'has exposeat. Jo no vaig dient que tens el mateix compte que Kanye West, ho has dit tu. És la teva decisió. Però és... Llavors, també, una altra pregunta que volia fer sobre la taula, no sé si us ha passat mai. O sigui, a mi, el primer que em van dir, a l'hora de començar a escriure, començar a pintar, començar a composar, etc., és totes les coses que fas les guardes. Perquè a vegades tens una bona idea, diguem que... És a dir, la idea és bona, l'execució és molt dolenta. I això passa a cops. I on és la línia en el qual un treball és mediocre o passa a ser acceptable? És a dir, això ho decideix l'artista, ho decideix el públic, ho decideix el productor, on és la línia? És a dir, perquè al Ho cap i a la decideix fi qui hi ha vulgui, certes... tots ho Jo decideixen. crec que qui ho decideix al final és el temps. O sigui, el temps que tu tardes en veure aquesta obra que has creat des d'una altra perspectiva, una altra persona que s'ha estat formant, que ha invertit anys a la seva vida i un temps X a formar-se, doncs veu això d'altra manera. O sigui, al final, qui ho decideix és el temps, més que una persona o altra. És depenent de l'experiència que tinguis o de... Bueno, d'això, de com a veure, com dir-ho, sense ser classista. Bueno, no ho diré. Digue'l, volem No, saber. anava a dir Som de políticament l'educació, però tampoc fa falta educació per a aquests sí, temes, saps? totalment. Sí, és Llavors, que jo, no. un fenomen que existeix, i ara estic parlant de gent rica, però un fenomen que existeix és com es venen per multimilionades els esbossos de Lorca, per exemple. És a dir, s'agafen certes coses que en un altre artista no s'aprofitarien, perquè són coses que l'artista ha decidit que no volia publicar, com ha passat, per exemple, amb Michael Jackson, que han sortit no sé quantes cançons post-mortem, que tècnicament, si el propi artista... És a dir, el moment en el qual... Ara vinc. Bueno, ara vinc, feu-ho. Ara vull. Michael Jackson no tenía la culpa con el tema de... O sea, con el post-mortem fue todo por culpa de Sony y los derechos de distribución, pero ¿qué coño ha pasado aquí? ¿Quién se ha muerto? Bueno, Michael Jackson se ha muerto. Murióse. Últimes noticias. Última noticia. Franco sigue muerto. Bien. Però una cosa, vosaltres, o sigui, us en recordeu de lo que estàveu fent i on estàveu el dia que us vau enterar que Michael Jackson havia mort? Perquè jo sí, molta gent també. Em va despertar ma germana i va ser com l'època més fan era de Michael Jackson. Y en plan, Michael Jackson ha muerto, niño. I hòstia... I tu? I no sé, em vaig anar a fer el Nesquik i no recordo molt més després. L'únic que recordo va ser anar a veure el This Is It, la pel·lícula, al cine. Hòstia. És a dir, a mi, és que és el que anava a dir abans. El que em va passar amb Michael Jackson és la cançó de Love Never Felt So Good, crec que es diu, cançó post-mortem de Michael Jackson. És una cançó que a mi m'encanta, adoro. Gràcies a Déu aquesta cançó es va publicar encara que Michael Jackson hagués mort. Sí, és a dir, el punt és, segons Michael Jackson entén, com que ell no la va publicar en vida, entén que aquella cançó no era meritòria per ser publicada. Per ell era un desperdici. Però aquesta cançó A mi m'encanta. era per part d'ell o per part de la pròpia productora que no volia llançar aquesta cançó? O sigui, no jo No crec sé. que potser va ser una bona estratègia per part de Sony, ja que era qui tenia els drets de distribució de tot el material de Michael Jackson, i va dir, ha muerto. No, o sigui, Pastuqui. estem parlant d'una cançó que potser ell com a persona volia publicar, però que potser ell va dir, escolta, això no ho publiquis. I Clar. va dir,
now. No, o sigui, al cap i a la fi, qui té els drets de distribució és qui diu te voy a publicar esto o no. O sigui, Sí. Sí, totalment, evident. com ja es va parlar de Prince al seu dia, em sembla un altre racó que no li publicaban álbums en plan, ya has publicado uno este año y el año pasado, es que, ¿qué más quieres? Sacar 3 más este año, no, de tu puta casa. Totalment. És com, mira, un exemple més recent, Bad Bunny, per exemple, les que no hi van a salir. Que aquest disco va sortir gràcies a que va fer un directe on va ensenyar algunes cançons que no havien sortit al Jo hago lo que me da la gana. I a partir de la gent va dir, escolta, aquestes cançons estan de puta mare, puja-les, publica-les, doncs va dir, vinga, pues trec el disc, i el va treure, i va triomfar. O sigui, el tema que té amb Don Omar... Ah, que té un tema amb Don Omar, Bad Bunny. Està curiós, està bé. Com es diu? També, una cosa que a mi... No me'n recordo. Una cosa que a mi també em passa amb Bad Bunny... Romper-la. I que no... Boníssim. És a dir, que no se'm malinterpreti, el senyor Bad Bunny s'ha guanyat que ell ara mateix faci una cançó que sigui només pets i que sigui top 1 del món. S'ho ha guanyat. S'ho ha guanyat. Però I no sé, aquí és on entrem en una cosa que a mi m'agrada anomenar la diferència entre l'obra i el nom. És a dir, quan a nosaltres, que és una cosa que passa molt, et diuen aquest llibre te l'has de llegir perquè és de Tolstoi. Oh, Tolstoi, un gran escriptor, m'ho he de llegir. Encara que sigui una putíssima, m'ho he de llegir. Em vaig llegir la Sonata Kreutzer fa poc per una assignatura, veia putíssima merda. És el meu escriptor preferit de la història, veia putíssima merda d'obra. Amb Bad Bunny passa, també. És a dir, jo, el disc que va treure on hi havia... O sigui, el primer disc que treu el 2020, el de... Jo el que me da la gana. Aquest. Boníssim, espectacular, increïble, dels millors discos que he sentit jo mai. No l'escoltava habitualment el senyor Bad Bunny abans d'aquest disc, i després d'aquest disc sí. Però l'últim disc que treu, el que té la cançó amb la Rosalía, L'último tour del mundo. Crec que, per mi, i també és cert que jo tendeixo a exigir massa als artistes, perquè també m'exigeixo massa a mi mateix, i faig servir el mateix per tothom, en termes artístics, es queda un xic curt. És a dir, a mi se'm va fer un... Sí, està bé, però... És que, clar, o sigui, jo no me l'he escoltat, però crec que alguna sí, i tampoc puc opinar gaire, però potser tenim aquesta sensació perquè venim d'un disc que ha estat un top, que ha estat una puta passada, i al cap de menys d'un any te treu un altre i és com, tens aquest encara massa recent com per poder fer un canvi a l'altre, és com... I a més, tenim en consideració que no hem tingut l'oportunitat de cansar-nos a l'altre disc. Perquè, clar, el 2020 no hem pogut sortir a les discoteques a ballar-lo i a quedar-nos ratllats d'aquestes cançons que a vegades passa. I ara treu una altra i encara no estem cansats i, bueno, està bé, però que estoy saturada, que tengo mucho, que, saps? Que de fet, a mi també, que és lligant això, clar, jo, per exemple, soc era un habitual del Cupcake, d'Apolo. En el punt en el qual posen cançons de la tiríssima d'anys i posen sempre les mateixes putíssimes 45 cançons. I arriba un moment en el qual et saps de memòria quina cançó va després de l'altra. Però crec que una cosa que passa aquí, i crec que també passa amb el senyor Bad Bunny quan treu un nou disc, és que existeix allò que dèiem amb els memes, una sensació de comunitat. El fet de simplement dir, si jo vaig a Apolo un dijous a tal... I quan soni The Final Countdown, després anirà tal cançó. I sé quan serà el canvi, ho sé. I algun dia em faran algun canvi i m'hi afegiran 3 o 4 cançons més, perquè passava que a vegades en senties alguna de nova. Te joden l'esquema, Però... Total. Diguem que l'esquema el tenies. I és una cosa que passa també amb el meme. I és una cosa que passa també amb Bad Bunny. Si ara mateix, a mi, per exemple, Manel diu d'aquí 2 setmanes traiem disc nou, nosaltres estem, però vamos, que no podem dormir en 2 setmanes i que ens sabem les cançons de memòria al cap de 3 dies. I és així. I potser, per exemple, jo vaig començar a sentir Manel gràcies al 5è disc, i no és cap sorpresa. 5è? Sí, gràcies al 5è. O sigui, jo abans del 5è havia escoltat certes cançons sueltes, però mai hi havia entrat. Després del 5è, que trobo que és, en termes catalans, una sacsejada del món musical, els començo a escoltar. I he trobat... Jo fins fa poc era un detractor del 3è disc, i ara el trobo genial, tot i que no és millor que el segon o que el quart, que és una altra cosa.
O sigui, ara estic en el punt en el qual, si jo trobo un tuit d'algú que parla de Manel, a mi em farà gràcia. Jo el retuitejaria probablement. És com un... Ok, parlem del mateix. Si Manel treu un nou disc, és probable que a mi em costi ser tan objectiu com seria amb un altre tipus d'artista. Per exemple, No sé. I és que ja és eso. Si voleu... Si no teniu res més a afegir, podem passar a l'últim tema. És que, de fet, És que anàvem malament a és l'altre perillós, tema. Hauríem de passar al Jo tema. volia comentar una última cosa sobre l'autoexigència que us vull Dale. preguntar si a vosaltres també us passa. Que us passeu, diguem, jo què sé, una bona hora, 2 hores treballant un dibuix, una cançó, un escrit o el que sigui. És I al una mierda. moment que l'acabeu ho voleu cremar. Sí. És en plan, Sí. no, A cada treball que no, faig. ja, no. I tothom, i potser ho pots compartir fins i tot si no t'agrada i els teus amics et diuen uah, està molt xulo, però en el teu cervell és en plan, que malo. Que mal. És que jo de fet Crec ho he que fet. m'he No és quedat que ho hagi congelada. pensat, és que ho he fet. Jo a meitat d'obra, en plan de estar composant algo, passar-li a l'Alba, per exemple, en plan, ¿qué te parece esto? Super guay, jo, borrar. No. Por culo. Totalment. També una cosa que passa en termes artístics és que no és el mateix una idea o una frase musical, un riff, que una cançó sencera. I és el mateix, suposo que passa en pintura, el que passa que no estic acostumat a dibuixar. Però crec que també deu ser el mateix, en plan, tu tens una idea, no és el mateix tenir una cara pintada que tot el dibuix fet. I crec que a vegades ens passa a nosaltres mateixos que o sigui, no és que ho esgarrem, és que no crec que sigui això exactament, però és que a mi m'ha passat en certes cançons que jo començo amb una frase que és genial, no sé què, no sé què, i al cap de res, al cap de 10 minuts, no sé què estic... En plan, no és que no sàpiga, però en plan, dic no, mal, la primera frase estava xula, la tercera fa pena. I crec que també en música crec que és més fàcil de fer que en dibuix, perquè en dibuix al cap i a la fi ho borres. Clar. O no hi més. I crec que això suposo que és més fàcil en música i poesia el fet de, ok, again, he de dir, vale, recuperem la primera frase que estava xula, recuperem tals coses que estaven xules i la resta fora. I crec que això en dibuix és bastant més complicat de fer, la veritat. És No sé. que crec que el problema en general és que tu entres amb una idea de com quedarà i tu fas tot el procés que tu creus que has de fer per arribar a aquesta idea que tens. Sí. I llavors arribes i no està malament. No és que sigui una mala cançó o un mal dibuix o el que sigui, però no és No és el que hauria el de que ser. tenies al cap. Exacte. No, o sigui, el que és el teu punt de visió de com havia de quedar no acaba de ser així, és com... Però vosaltres No sé si us ha dos, passat algun cop. quan dibuixeu, us imagineu, o sigui, teniu en el vostre cap l'objectiu on determinar. Normalment, sí. Sí, en plan, sé el que vull fer, sé els colors, sé les formes, ho sé tot, però ara de fer-ho és com... O no, és com tinc És que Parkinson de cop, saps? és el pitjor perquè queda tens... fluid. Tu saps la gamma de colors que vols fer servir, saps el que vols dibuixar, saps com dibuixar aquesta cosa, no? O sigui, en teoria tens tot el que necessites per passar aquesta idea a paper o el que sigui. I no surt. A vegades no surt. I jo crec que aquí és on hi ha com el pitjor de l'autoexigència, perquè clar, jo puc fer un dibuix que no és el que jo tenia pensat i diguem que li passo a un amic i diu uah, està de puta mare, no sé què, superguai, no sé què, però clar, perquè ell no sap la idea que tenies. Llavors, clar, pot estar bé, però com que és teu i no és el que tu vols, Però ets més exigent que els altres. És problema d'exigència o d'expectatives? Les dues, potser. O sigui, si no compleixes les dues expectatives, no t'has autoexigit suficient. Saps? A mi em passa, en plan, ho dono tot, no em quedé com esperava que em quedés i és com, merda, potser no m'he autoexigit suficient. Potser en comptes de... No sé, depèn d'aquesta decisió l'he fet malament, és com, uau, no. No A sé. mi també, una cosa que passa, o sigui, Rozco, és que jo tinc 3 persones que conec i repeteixo les seves frases fins que em moro. I cada mes em deixo Els 4 de Manel, no? Els 4 de Manel. Almenys no és One Piece. El que cul de vuit allà. Se'm centro. Rozco, quan parlava del seu art, i crec que és una cosa que... I estic molt d'acord, i crec que és un dels artistes que més costa conèixer
perquè ell no es vol fer conèixer a partir de les seves obres, Rothko el que deia és, en el moment en el qual un artista acaba una obra, diu, ok, that's it, l'autor perd tot el poder sobre aquesta obra, tot. I a partir d'aquí el poder el té l'espectador. És a dir, quan nosaltres acabem una obra i diem, ok, that's it, i l'ensenyem a algú, encara que pensem, puta merda, puta merda, puta merda, i és això, com que l'espectador no té aquesta imatge mental que teníem nosaltres, o no té aquesta, no sé, aquest punt que tenim nosaltres, és com que et diu, clar, els seus ulls parteixen d'un altre punt. Parteixen d'un altre punt completament diferent al nostre i, de fet, els ulls que importen passen a ser els seus. És a dir, en el moment en el qual un artista ha acabat la seva obra i ell ja hi ha experimentat i com a molt la tornarà a veure de tant en tant és a dir, en el moment en el qual un artista acaba la seva obra... Sí, el que vols dir, Joan, és que l'art és igual quan l'artista l'està fent que quan l'espectador l'està consumint. Exacte. Però, o sigui, la diferència són els ulls. És a dir, el punt en el qual, quan un artista estàs dibuixant un quadre, els ulls importants són els de l'artista, perquè l'artista decidirà on va aquesta pinzellada i on va aquesta altra i on van aquests tons de colors i per què estic fent això i per què estic fent allò. Però en el moment en el qual l'artista acaba, i és una cosa que no sé si us ha passat mai, però feu d'anar a exposicions obertes de gent que no teniu ni putíssima idea de qui és, que jo de tant en tant ho faig, és a dir, si jo ara me'n torno un almanac per 152a vegada a la meva vida i torno a veure el Pantocràtor, ja sé de què va, ho sé, perquè m'ho han explicat, o sigui, sé perfectament de què va tot. I sóc incapaç d'experimentar alguna altra cosa. Sóc incapaç. Però una cosa que sí que em va passar al manac també és l'escultura dels primers freds. Tremenda. Brutal. No la coneixia, no sabia que era l'escultor, no, me la vaig trobar un dia de casualitat. Apoteosi. I això crec que és el... Que això també ho deia Plensa, que és, veus, és el senyor que he conegut aquesta setmana. Que Plensa deia... És que, perquè just els diàlegs ensenyaven com un mini documental que li feien ell, i com ell tenia una escultura al mig d'una ciutat, no recordo, imagineu-vos que era Chicago, per posar un exemple, i tenia una gran escultura, i com el tio s'aturava davant d'una... La típica tenda de botigueta de perritos calientes, de hot dogs, i li preguntava a l'home què es pensava de què anava l'escultura. I al cap i a la fi, és aquí on rau, suposo, gran part de la importància de l'art. El punt aquell en el qual l'artista diu, i crec que per això és molt important gent com Manel, gent com Queen, gent que no deixa les coses perfectament clares i delimitades. En el moment en el qual tu escoltes benvolgut i cada cop que l'escoltes descobreixes coses noves, o depèn del moment en el qual estàs, ho reps millor, ho reps pitjor. A mi això també em passa molt amb Arctic Monkeys, que depèn de quan ho escoltes i depèn de quan no, l'impacte que reps és diferent. I crec que això en gran part... És a dir, i crec que això no ho tenim present els artistes quan fem. És a dir, al cap i a la fi, jo quan faig una cançó, és lo que yo quiero, lo que yo estoy haciendo, yo. Ja està. I hi ha vegades que quan l'acabo penso, that's it. That's literally it. Perquè és que és. I no tinc present molts cops l'impacte que pot tenir aquesta obra en una persona que no té ni putíssima idea què volia fer i que la revelà d'una manera que potser jo ni m'havia plantejat mai. Home, és que aquí les 5 presents fem art per nosaltres abans que per ningú, no? Doncs llavors això al cap i la fi da igual. És que vull dir... Sí, no sé si totalment d'acord. Però hem de tenir present també que actualment a Hollywood, a Broadway, etc., la gent fa art primer pel públic abans que per ells mateixos. I això és un fet. És a dir, hi ha gent que surt de la norma, perquè hi ha gent superfamosa que tregui el que tregui, com ja he dit, surar la polla el que tregui. Però quan nosaltres anem, és a dir, Hollywood fa X pel·li i no en fa Y pel·li, perquè X pel·li vendrà tantes entrades i Y. I ja està. I per això es van fent remakes, i per això es van fent adaptacions, i per això no sé què, no sé quan. Perquè hi ha coses que vendran segur. I per això s'ha fet una segona i tercera part de Naruto, i per això es fan 15.000 pel·lis de One Piece a l'any, i etc. Perquè ven. Perquè és coses que la gent veurà encara que no tingui res.
Ara comentes això, m'ha vingut al cap una pregunta per la... O sigui, que la podria contestar tothom, però la penso per la Hannah i per la Ellen, ja que són les que fan més rotllo pictòric, i és si teniu en compte, o sigui, si és una cosa que us passa pel cap, el concepte de l'originalitat. De dir que potser aquesta obra no és prou original o podria ser més original. És una cosa que us passa al cap o és una cosa que quan realment sou originals o és orgànicament de dir, mira, m'ha vingut, em ve de gust fer això, ho faig així. No sé si... O sigui, és una part que sempre està present i també és com a... Per exemple, jo quan feia la carrera, molts professors em deien busca artistes que hagin fet alguna cosa sobre el que tu vols treballar. I és com, no vull fer-ho perquè, vulguis o no, inconscientment m'afectaran i potser em faran canviar el que vull fer. I és com, no vull fer-ho, és l'últim que vull fer, però t'ho obliguen a fer-ho. Llavors veus que aquesta idea que tu penses que era original, que era única, que ningú ha fet, doncs veus algú que ja ho ha fet i és com, me cachis. I al final és com que sí, sempre tens l'intent de ser original i de voler fer alguna cosa, però poques vegades ho podràs fer, perquè sempre hi ha algú que o ha parlat sobre això, o ha fet alguna cosa sobre això, o ha fet exactament el que tu volies fer, perquè en molts casos, o sigui, ja només de l'art, sinó també en disseny, ha passat, de dos dissenyadors d'una punta del món i l'altra han fet la mateixa cadira i l'han ensenyat el mateix any. I és com, ningú té ni puta idea de l'altre, és com que tema originalitat és si ets conscient de l'existència d'això altre. Si no ho ets, o sigui, per molt que existeixi alguna cosa, si tu no ets conscient, per tu és original. Clar. Llavors depèn de... Jo crec que... No, digues. En aquest context jo he tingut molta sort en el fet de que els meus profes a l'ESO i a Batxi tots em van dir que em fiqués a disseny perquè pintava sobre els exàmens i coses així i em fotien bronca per dibuixar. Però crec que com que no m'he ficat en una carrera o en algú d'estudi que m'obligui a aprendre sobre art o sobre dibuixar o el que sigui, crec que m'he protegit d'aquest tipus d'autocrítica a l'hora de dibuixar perquè jo això vaig començar a fer-ho així com oficialment quan va començar la quarantena, que és que m'obligo a fer com 2 hores de pintura / dibuix a la setmana. I no ho faig amb una intenció de, a veure si sóc més original o si em surt millor. És com purament, és quasi, bueno, sé que hem dit que no parlarem de catarsis en aquest episodi, però és catàrtic, perquè és algo que m'agrada i és un temps que només estic amb mi i jo crec que donat que jo no m'he vist com exposeada a saber sobre art o si algú ja ha estat fet o si algú és original o no tinc tan present l'originalitat quan dibuixo perquè no és algo que m'afecti. A més, jo mai he de presentar el meu per nota o mai he de formalitzar el que estic fent. Llavors, jo faig el que em surt en el moment i el que m'agrada fer i no de pensar en si ja està fet o no està fet. I jo crec que, gràcies a Déu, no em vaig fotre a disseny o a l'artístic o a Belles Arts perquè no estaria dibuixant. Si no, no ens hauríem conegut. Des d'aquí vull utilitzar la plataforma per a dir que ningú faci Belles Arts a la UB. Mai feu res a la UB i encara menys Belles Arts. Si us plau, si esteu plantejant de fer-ho, no ho feu, és la pitjor decisió que feu fer la vostra puta vida. M'encantava dibuixar i fa 2 anys que no pinto per culpa d'aquesta puta facultat. Sisplau, eviteu això. Vale, aprovecho un segundo. Joan, ¿qué horas son, Joan? Joan, ¿qué pasa, Joan? Pregunto, Joan, ¿qué me dices tú? Lleva el tiempo, pero es que no da tiempo. És que no el tiempo. Sembla que em diuen pel pinganillo, vosaltres, estimats espectadors, no ho haureu sentit, però em diuen pel pinganillo... ¡Ah! Porque estoy silenciado. No estoy silenciado. No, me habrán escuchado. Era ironia, ironia, sarcasmo. No, pero si m'hagués silenciat de l'OBS sí que habría sido un poco por el pinganillo, aunque habrían visto como yo hablando en plan, ojo, ojo. No sé qué, el tiempo. Ya habrían dicho, ¿qué habla ese loco? ¿Qué habla? ¿Qué hablo? ¿De qué hablo, Joan? ¿De qué estamos perdiendo tiempo aquí, Joan? Por favor, un poco de ritmo, por favor. Hi ha molts cops que no sé de què parles. Ets el guitarrista del meu grup i hi ha molts cops que no sé de què parla. Faig que sí i
Ja està. No te rías, que no es de risa. 15 minuts per parlar sobre l'últim tema del programa, així, plan. Vinga. Podrían haber sido media hora. Sobre... Hanna, vols presentar? És que això tècnicament... Espera. Una secció dels quarts divendres Ja està. Ah, no. del mes. Per un moment Serà ja la m'has de dir... secció Ja està. de Detectiu Conan. Stinger l'han lanzado. Hanna, tot teu. Presenta el concurs. Bueno, la secció de Detectiu Conan. Bàsicament, quan estàvem proposant idees per fer això, jo, que em passo molt de temps fent tests a BuzzFeed, em va venir al cap how to spot an artist, rotllo, maneras que... Mi madre siempre me ha dicho, nunca juzgues a un libro por su portada, pero hoy lo vamos a hacer. Pero lo hacemos. Lo hacemos. Y básicamente, how to spot an artist es maneras que, si tú miras a alguien, ¿cómo vas a saber que es artista sin preguntarle si es artista? Clar, jo no vull caure en estereotips, perquè això està malament fer-ho i no ens agraden els estereotips. Però tinc uns quants. Per exemple, quan té tinta als dits o a les mans, probablement és artista o és gafe i se li ha patat el boli. Però si ho veus més d'una vegada en una setmana, potser és artista. Aviam, és artista i probablement també és un guarro. Sí. Bueno. Com a no diguis, o sigui, treure't el greix de lo que és per entintar el llinoli... Llinoli? Sí, però per fer gravat, no diguis lo complicat que serà aquesta merda, No, o sigui... Posa't guants. Tot i fer amb guants, Joan, jo em poso guants de làtex i al final, per no portar la teva obra... Ai, el làtex, el gran amic de la nostra estimada. Deies? No has de ser guarro, fins i tot de petit, quan dibuixaves en retoladors, sempre acabaves amb tinta de retolador a les mans. Volent-ho o no. Però què tenies 5 anys, llavors, Hanna? Tens 22, en plan... Jubilem. La mà és la mateixa, Joan, la mà és la mateixa. I s'acaba... Jo no ho controlo com acaben pintant les meves mans. Han passat 20 anys, o sigui, vale, tu pintes, veus les teves mans brutes i dius, vale, anem a sortir al carrer. No, anem a rentar. Però hi ha coses que costa molt de treure, Joan. Quan són coses que porten greix, és supercomplicat de rentar. Neteja molt. Bueno, sé que aquí volem una miqueta de tratament. ¿Qué más aparte de pintar las manos? Crec que se m'ha congelat un altre cop. No. Esperaré a que Jo et veig bé, no? Sí. No, sí. Chilling. T'escuchamos. Half time i tal. T'estem escoltant, Guai, sí. Ella no ens escolta. Hola? Perdó, és que se m'havia quedat congelat i no s'estava movent ningú. Bueno, doncs m'he quedat a esperar. Bueno, aquest no és com... Vale. Estàs molt de office, aquests segons, estan molt de office, Oh my god. Som increïbles. És que no se'm para de congelar i no sé si m'heu dit alguna cosa, llavors jo em quedo aquí com... Nosaltres t'escoltem, tu. Continua. Tira. Una altra pista que potser no és definitivament de si és artista o no, no dic de pintar, dic en general, mai he vist una persona que és artista, diguem, de fotògraf o de música o de pintar o el que sigui, si va pel carrer o en transport públic sense auriculars o sense escoltar música, et dic jo que no serà artista. Et dic jo que no. I si és prova definitiva? Vale, en aquest cas sí. No, aquest tipus de gent llavors et fa sentir incòmode. Si quan veus una persona que normalment va amb música pel món sense música, és una persona rara. No vols asseure al costat d'aquesta persona. Tu veus una senyora gran amb el seu carrito de la Com i tal, dius, bueno, va, sé que aquí al costat li tosso, es mor i ja està, i tinc el pa lliure. Broma, Som fans de les lleietes que surten a comprar. Per favor. Deies, Hanna, deies, continua. També, o sigui, un altre cop no definitiu, perquè jo no sé res, però quan li demanes a algú que faci una foto en grup, diguem,
que us faci una foto i fa com 20 fotos diferents, diferents angles, diferents... Aquesta persona és artista, d'alguna manera o d'una altra, però que es concentri en... Simplement és bona gent. Perquè... Sí, també. No conec gaires bones persones, així en general, sinó... Conec més artistes que bona gent, saps? Claro. Pues sí, Vale. Ara estem entrant... Ara estem entrant... Endavant. No, que també està aquell artista que se pren com a fer una foto grupal més com de manera super no sé, exclusiva, en plan de... No, com que aquesta foto és com... Os plasmo. Que hi ha aquest tipus de gent que dius, a veure tu, subnormal, fes 20 fotos que vull sortir bé, no m'interessa una merda el teu trasfondo filosòfic que tinguis darrere, vull sortir bé a la foto. es un poco como la gente que arrancaba su voto frente al pavo de las urnas y el pavo de las urnas mirándolos en plan, vale, sí, pero ¿a mí qué me estás contando? Haz la puta foto, coño. Que me da igual. No votas, pues en tu casa, coño, voy a dormir igual de tranquilo, pero no me toque la polla, amigo. Què més, Hanna, què més? Què més, Hanna? Només tinc un que abans d'entrar en territori d'estereotip, vale? I bueno, les motxilles Kanken. Kanken? Perquè Quines són? són les que són com quadrades i el logo... La Helen ara us ensenyarà un, perquè crec que en té. Ja sé quina és, Té una història molt profunda darrere. Bueno, profunda no, graciosa. És esta. Sí. Ja, vale, ok. Vale, esta mochila no es meua. Después te explico. Ah, vale. No, explica ara. Ah, vale, bueno, Explica. vaig un dia de festa a celebrar el cumple del meu amic Otaku i vam acabar anant, bueno, jo i el seu cosí a un McDonald's perquè teníem gana. I esperat que obrissin el McDonald's al costat de la Barceloneta, a la platja, un que havia per allà, no sé. Bueno, ens apropa un tio que ens va dir ¿voleu comprar unes sabates de tacó? I jo, quina talla? M'anaven grans i de cop m'ensenya aquesta motxilla i jo, epa, clar, tot robat, o sigui, això devia ser robat, en plan, li havia mancat a algú a la platja que havia estat de festa i va robar pues, sabates, motxilla, el que va trobar per camí. I vaig veure aquesta motxilla, pues, original, i vaig dir, damn, vaig dir, però com ho vens? I diu, €1, i jo, venga, bueno, m'ho va pagar l'amic, el cosí del meu amic, en plan, tu mito, i jo, puta madre, i ja està. Como quien invita a un chupito, ¿eh? Aquí estaria. De fet, aquí el nom, o sigui, ho vaig veure com a setmanes més tard, perquè la vaig guardar, vaig arribar amb una ressaca del 15 a casa, la vaig deixar a un racó i me vaig oblidar, en plan, jo el dia següent i me'n recordava que havia comprat aquesta motxilla. I a cap d'uns dies la vaig trobar perquè va ser l'estiu que vaig tornar a Salou i vaig tornar aquí a Barcelona i vaig veure que aquí darrere està el nom de la noia, el correu i el telèfon. Hòstia! I clar, a dia d'avui no sé si diria l'acostuma que tinc la seva motxilla. Juega con ella, envíale un WhatsApp. Te estoy esperando. Sí, por favor. No, a ti no. A veure, sempre pots dir que t'ho has trobat. Pots dir que t'ho has trobat i ja està. Ja, però passa un any i mig. Però, Helen... Ei, mira, te Me lo encontré por €1. Me lo encontré por €1. Sí. Bueno, però això. Però sí, confirmo que tothom té esta motxilla perquè a Belles Arts o tenen esta o tenen una tote bag. No hi més. Jo tinc la Kanken marca blanca. Ei! No la vull agafar, però és el mateix, però no de la marca Kanken, però la forma és la mateixa. El concepte està allà, sí. També tinc... Bueno, no és estereotip i tampoc és definitiu. Estic fent un disclaimer abans de cada frase que dic perquè no vull que ningú s'ofengui. Mitjons xatxis amb dibuixos i amb coses guais. Sí. Tinc peixos. Però escriptor, poeta, músic, pintor, tenen mitjons xatxis. Almenys una parella de mitjons xatxis. I se'ls posa. Això, a més, s'extrapola a gent que vesteix raro. O sigui, hi ha dos tipus de persones que vesteixen raro. En plan, bojos, gent que està molt, o artistes.
I crec les que aquí dues. som literalment 5 persones i crec que les 5 persones som o bojos o artistes. Ho deixaré aquí. Deixaré sobre la taula i ja està. O Petit rap, combo. sí. Alguns som O combo combo, i no hi ha combo, res combo, dolent amb combo. ser combo. Sí, Som tota la línia del bingo. Som 2x1, som 2x1. Som horribles. Yes. Alguna cosa més, Han? Tens alguna cosa més? Bueno, aquest ja és full estereotip. Converse Vale, o vale. Martens, les Converse o les Martens. Si sempre van amb... No, O sea, si es rico, es artista. Clar, és que jo de fet, això vosaltres no... O sigui, és que jo ara afegeixo, ara que de pas la Hanna ha marxat, en plan... Pero ara joder, deu por, ser- por ja soltar deu tremenda estar. tontería. El que deia. Clar, el que plantejava la Hanna, saps quin és el problema? Que ho tinc fora la finestra. I hauria de pujar la persiana, cosa que no faré. Però jo tinc el que serien les Martens pa pobres, que són bàsicament les botes de la Mili del meu pare. I que jo me les posava per patu, i ara de tant en tant, si em ve de gust, doncs vinga, doncs a tomar por culo, ens les posem. I ja està. És que, no sé, aprofitava que la Hanna marxa per intentar omplir el programa una mica. Hanna, Que- porta torn. Estem Sí, però o perduts sigui, sense tu. ara mateix portar Converse i Martins s'ha tornat algo mainstream, en plan, gent que És estudia veritat. més dret, per exemple, porta Converse, porta Martins, perquè és algo que Això també és veritat. Bershka, per exemple, ha imitat la forma de les Martins, amb una sola gruixuda, etc, Sí, sí, sí. etc. I tens moltes imitacions d'aquest tipus, és com que qualsevol cosa, o sigui, qualsevol persona ara mateix s'interessa, és com les Vans. O sigui, les Vans no se limita a skaters, que és com el concepte de skater. No, o sigui, és com a... No. s'extrapola a tot, llavors és com que una cosa que no té... Per cert, certa- els skaters, gent que sempre s'ha d'evitar, sempre, Sí. però gent del qual has de tenir present com vesteix. Els seus gorritos molen molt. Saps el típic gorrito que pot? Han tingut, que de fet no Sí. és gorrito skater, és gorrito de... Que a més el tinc aquí, De Dickies. De explorador. que és exacte, de- gorrito de- grandón, d'anar a De pesca. esquiar, que és D'anar a pescar. irreversible, Ah, no, i clar, jo això m'ho poso, Ah. i me'l poso en plan així, i queda genial, en plan, queda puta mare, putíssima mare, queda increïble, i sembla una persona que tinc gust al vestit. En tinc gust? No, però és igual, tenim com... Sí, jo tinc els meus punchlines a l'hora de vestir, tinc el meu peto, tinc, no sé, els meus Dickens, o Dickies, no sé com es diuen, però bueno, saps? He dit Dickens a uns pantalons, sóc increïble. Dickies o Dickheads. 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 Ojo, estem recuperant la Hanna? Hombre, Oh. recuperada. Ui, Hannah, He tornat. Corta enfermedad. Parlant de skaters. Ai, Ja, no sé, Hanna, jo no... me'n vaig. Però els skaters són gent amb interès artístic, al final. És com que dins de tot el que puguin ser, tenen un interès per això més... Encara que sigui més grunge o més altra cosa, és com que tenen un cert interès per l'artístic. Grindarse Els los bancos del interesa MACBA. Eso aesthetic, el aesthetic les mola. Y eso ya es algún tipo de arte. Perfecto. O sea que... Hi ha un profe de problema- nostra... Sí. No, que anava a dir que hi ha un profe de la nostra uni, de diàlegs interartístics de la modernitat, que parlava que tots els skaters del MACBA haurien d'estar dintre del MACBA, saps? En plan, de que l'skatepark tindria que estar dintre del MACBA i ser una Totalment obra d'acord. más del És que MACBA. tal qual, sí. Té tota la raó del món. Clar, És el el problema que performance, tenim amb al els final. skaters, Sí, totalment d'acord, que de fet, o sigui, això són curiositats sobre la plaça aquesta del MACBA dels skaters. Hi ha gent que ve dels Estats Units, i això, per desgràcia, no és tant de bo fos broma, però he sentit que hi ha gent dels Estats Units que ve únic exclusivament a Barcelona per poder fer skate en aquella plaça. Sí. I que ja de pas, ja que són a Barcelona, fan altres coses. Però diguem com qui va a, no sé, a Londres a veure el Big Ben. Doncs hi ha gent que ve aquí a Barcelona per aquella plaça. Sí, ¿Y sí. cuántos vendrán Wow. a las patas sultán? ¿Cuántos irán para las patas de sultán? Ah, amigo. Que Però de és que fet, tu pensa que en aquella plaça hi ha de tot, o sigui, te trobes no, sí, el tio de les colilles que se dedica tota la tarda a buscar colilles al terra que es pugui fumar. Hay Te droga. trobes a cada puto personatge, te trobes a famosos que estan allà al bar del costat, i llavors partes Joaquín Costa al costat, que tens sí. tots els Tribus perfils de la urbanas, tribus urbanas organizadas por la droga que consumen, ¿no? En plan, Sí, están o ahí sigui, todos. aquí Los melómanos, no sé què. Ups. També,
crec que... És que ara que parlàvem dels skaters... O sigui, diguem que els skaters és gent en plan que així, que els agrada l'estètic, no sé quantos està bé. El problema és que, diguem que els skaters marquen una línia que no s'ha de creuar. Una línia que si la creues te'n vas al que seria l'altra banda de l'estètic. I ara estic pensant en un grup de gent molt concreta, molt concreta, dels quals formo part, tot i que no en segueixo les tècniques de look, de vestimenta, etc. Les normes de... Ah, O sigui, Ai. diguem no que... miréis, que no miréis. Lo ha dicho. és que crec que en vez de ser les dues cares d'una moneda, hi ha... És que crec que és una progressió cap a la muerte. O sigui, crec que això que dèiem, no? Skaters estan a la línia del el que està xulo, el que és estètic, no sé quantos, i hi ha, dic otakus en general, però és una branca molt concreta d'otakus. S'ho prenen massa en sèrio. Exacte, massa. No, però hi ha gent que ni cosplay, que vesteix així perquè sí. Clar. Hi ha una fina Són lliures línia. de I fer-ho, saps quina és aquella línia? Els Digues, e-boys. Els e-boys són el que hi ha entre els otakus i els skaters. I hi ha una Proposo altra una línia cosa. després d'això, la pedofília. Vale. Muy fina, també. Llavors et trobes amb els metaleros, però això ja és un altre tema. Ja entre tot... Uah. Sí, es el puente que tiende entre los los otakus y los metaleros. Es una ciudad tan común que tengan, ¿no? Ahí esperan juntos, ¿no? Para entrar. Bueno, que si no nos vamos. 30 anys que va a Arco a fer-se amics de nens de 15. Hanna, lo tuyo. Termina-lo, Tens algun termina-lo. altre punt? No, jo ja vaig acabar fa temps. Aviam, ha passat ja 1 hora i mitja de programa, per tant, què us sembla si de cara a la pròxima setmana, sí, el pròxim mes, el pròxim mes, el racó, o sigui, el del detectiu Conan es basi en How to Spot an E-Boy. Crec que és bastant bo, Vale. perquè a més, Vale. sabeu què passa? Entre nosaltres hi ha mínim una persona, i crec que n'hi ha més d'una, però hi ha mínim una persona que és o sigui, podríem dir que és la Einstein dels e-boys. És una persona que és una gran experta. És una persona que sabria fer-ne subgrup si volgués. Que els ha tastat, els ha vist, bueno, una gran llista. A més és increïble, perquè he dit una persona i tal persona s'ha deixat en evidència més no poder. Cosa que és una cosa que em fa molt feliç. Home, has atestat tu també, t'has lluït aquí, cabron. Home, només hi ha 2 al grup, Joan? Només hi ha 2 femenins que podries haver fet servir. Tampoc Però era He tan dit una persona, he dit una persona. Pot ser... experta. Proposo com a altra secció Sí. per un Ja, altre sí, dia, sí. en lloc de localitzar e-boys, localitzar o tuiteros o gente que juega al LoL. Una de dos. Em sembla bona. Me gusta. I like it. Perquè no és el mateix una persona que juga al LoL que un gamer, què vull dir. Tienen cosas en común. O sigui, Tienen cosas en común, però no és lo diguem mismo. que gamers és el cul de la societat i la merda que surt del cul de la societat són les persones que juguen al LoL. Sí. Així per, Sí. más o menos. I jo formo part d'aquests, dels últims. Self-roasting, Doncs- vamos. Doncs bé, després d'aquesta gran metàfora, d'aquesta gran... no sé què acabo de dir, però... després d'això, bàsicament, anem a acomiadar-nos de la gent. Tots plegats? Sí, Sí, tots junts aquí en Germanó, o sigui, al cap i a la fi. Pongo un poco más grande. Doncs això, que ha estat un plaer, com sempre, tenir-vos aquí els divendres a les 6. Parlant de coses molt serioses, molt serioses, memes, e-boys, gent que juga al LOL, com veieu, una tertúlia totalment seriosa, totalment necessària per la societat. Hem parlat de Bernie Sanders i tot, imagineu-vos, sense sabem de política americana i tot. Uau. És que són increïbles. Mr. Worldwise. Doncs això, Dale. al racó. Cada divendres a les 6 de la tarda A les a 6. Twitch, a les 6, i a YouTube,
que suposo que ja penjarem aquest. La gràcia és fer-ho demà. El problema és que normalment quan penjo el programa a YouTube no me deja o jo no se lo paso. a MP4 o no sé què, o aquest senyor desgraciat no m'ho passa. Vull dir que jo dic que ho penjaré demà, dissabte, és possible que ho pengi dimarts o dimecres. I ja està, fins aquí el programa, encantats. Esperem que hagueu gaudit, que hagi estat un plaer. I fins al pròxim divendres. Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adiós. Vagi bé. Cuidarse. Avisa quan estiguem fora. Lo estoy alargando, no, sí, despídete bien. Adéu.